un entrenament que consisteix en exercicis provinents de diferents disciplines, els engloba tots i fa un entrenament molt complet, molt global. Quines disciplines són aquestes? Halterofília, powerlifting també una mica, gimnàstica esportiva i exercicis més convencionals com poden ser carrera, rem, saltar la corda. Portem dos anys i un parell de mesos ja aquí. Al principi, com tot, va costar una mica perquè no ens coneixien gaire i a través de Facebook i algun cartell que vam penjar va començar a venir la gent. Al principi molta gent venia de Barcelona, d'Hospitalet, de Cornellà, inclús de Mataró, de Manresa, de Torrelles de Llobregat, de tot el Gavà, Castelldefels, i ara cada vegada més la gent, per sort, la gent de Viladecans, que també ens vam posar aquí i esperàvem que vingués de Viladecans, i al principi no teníem gairebé ningú o ningú, doncs sí, ara ja ens està venint i ens alegrem molt per això i esperem que en vingui molta més. Get my